Molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos. Us dono la benvinguda a una nova edició del cicle Càpsules de Traducció organitzat pel Departament de Traducció, Interpretació i Llengües Aplicades de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Avui dediquem la càpsula a la traducció inversa i a la internacionalització de la literatura catalana. I per parlar-ne tenim aquí a Sara Martín, traductora i professora titular de la Universitat Autònoma de Barcelona, i a Auba Llompart, professora de traducció de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Abans de cedir-los la paraula, però, voldria agrair el suport de les següents entitats: IDISC, Tech for Word, PEN Català, Eumo Editorial, Institut Ramon Llull, l'Associació Professional de Traductors i Intèrprets de Catalunya, l'Associació de Professorat d'Anglès de Catalunya, l'Asociación de Traducción y Adaptación Audiovisual de España i l'Associación de Intèrpretes de Conferència d'Espanya. Si ens voleu seguir per les xarxes, recordeu que el nostre hashtag és #CoixinetConversaTrad. Si teniu preguntes, les podeu anar compartint a través del xat i les traslladarem a l'entrevistada al final de l'acte. Doncs, sense més preàmbuls, cedeixo la paraula a Auba Llompart. Moltes gràcies, Caterina, i bona tarda a tothom. Avui tenim el plaer de poder conversar amb la doctora Sara Martín, del Departament de Filologia Anglesa i Germanística de la Universitat Autònoma de Barcelona. La Sara Martín és professora de literatura anglesa i els seus interessos acadèmics se centren sobretot en els estudis de gènere, especialment estudis de la masculinitat, aplicats en el gènere gòtic i la ciència-ficció. A més, ha traduït la novel·la Mecanoscrit del segon origen, del Manuel de Pedrolo, a l'anglès. I per aquest motiu la tenim avui aquí. Benvinguda, Sara. Hola, bona tarda a tothom. Bona tarda i moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. A vosaltres. En primer lloc, m'agradaria remarcar que la teva traducció inversa de Mecanoscrit del segon origen, Typescript of the Second Origin, en anglès, és una publicació molt especial, ja que en ella convergeixen dos fets poc habituals. Per una banda, que una editorial americana, Wesleyan University Press, hagi publicat l'any 2018 una obra de ficció popular catalana dels anys 70 i per l'altra, que aquesta traducció l'hagi dut a terme una persona que té com a llengua nadiua el català, no l'anglès. I per començar m'agradaria que ens expliquessis una mica com ho vas aconseguir. Bé, l'altre dia em van fer aquesta pregunta i vaig explicar que he acabat escrivint un article per un llibre col·lectiu sobre traduccions de la ciència-ficció i és un article superextens, o sigui que intentaré donar la versió molt breu. I la versió molt breu és que ho vaig aconseguir totalment per casualitat. És a dir, jo soc molt fan del Mecanoscrit, m'hagués agradat molt haver fet la traducció molt més abans, però és que no tenia absolutament cap idea de per on començar. I em vaig trobar el que són casualitats de la vida, i ja dic que intentaré donar la versió breu. Vaig escriure un e-mail a un autor britànic de ciència-ficció que es diu Richard Morgan i que m'agrada molt i del qual he escrit moltes coses. I ell va tenir l'amabilitat, sense conèixer-me de res, d'escriure'm un e-mail llarguíssim de resposta. I jo li vaig dir, mira, Richard, la propera vegada que vinguis a Barcelona et convido a un cafè. I em vaig assabentar, el que són les coses, 5 minuts després d'haver-li escrit això, que era el convidat d'honor de la Eurocon 2016, que és una convenció de fans de ciència-ficció i literatura fantàstica que es fa, com el seu nom indica, per tota Europa i que aquell any es feia a Barcelona. Vaig preguntar amb qui tenia que parlar per entrevistar el Richard i em van dir amb l'Alejo Cuervo de la llibreria Gigamesh. Vaig anar corrents cap allà i l'Alejo em diu, quedes incorporada a l'equip de l'Eurocon. A la que entro a l'equip de l'Eurocon em trobo que hi havia el projecte de regalar un volum trilingüe del Mecanoscrit, l'original català, la traducció castellana i la versió anglesa, a tots els que anessin a la convenció. I jo, innocent de mi, vaig preguntar si ja tenien algú que portés el projecte i que fes la traducció a l'anglès. I això era idea de la Cristina Macías, que potser us sonarà perquè és la traductora de Game of Thrones i la traductora del Terry Pratchett al castellà. Y la Cristina em va dir, pues no tenemos a nadie, y yo vaig dir, pues yo misma.
i em vaig trobar no només traduint a mecanoscrit, sinó a més fent l'edició trilingüe, és a dir, posant els 3 textos junts, i això va ser, diguéssim, el primer pas. Però jo sempre dic que això és culpa del Richard Morgan, que el pobre, quan li vaig explicar tot això, em deia, no sé de què m'estàs parlant. Al final se'n va dur a casa el volum trilingüe, però li vaig dir això, que sàpigues que és culpa teva. Mai se sap, veritat, la generositat de les persones. Però total, per accident. Molt bé. I en el teu article titulat Procés d'internacionalització insuficient, la traducció militant i l'experiència d'apropar mecanoscrit al segon origen al món anglòfon, dius que quan te vas oferir voluntària per traduir el mecanoscrit que no eres conscient de la feinada que t'esperava. Com va ser l'experiència de fer una traducció inversa català-anglès d'una novel·la sencera? A veure, pensa que jo tenia que fer alhora les dues feines. És a dir, jo tenia la feina de haig de fer la traducció de l'anglès, però a més haig d'editar el volum trilingüe. Totes les dificultats que hi havia. I jo vaig explicar en aquest article i en la versió en anglès, que és encara molt més llarga, que la dificultat més gran per mi no va ser la traducció en si, perquè pensa que Mecanoscrit és un llibre molt breu que només té 45.000 paraules. Ja saps que en anglès tenim la tendència de comptar en paraules. Per exemple, jo ara acabo d'autotraduir-me un llibre que he publicat en anglès, són 120.000 paraules i això són 300 planes. O sigui, 45.000 no és una cosa molt gran. I una cosa que jo tenia molt clara és que si Mecanoscrit hagués tingut 300 planes, jo no m'hagués atrevit. En 45.000, sí. Aleshores, sincerament, no recordo haver patit la traducció, però sí recordo haver patit molt per treure endavant el volum trilingüe i per convèncer sobretot l'editorial Planeta que ens cedís el dret de la traducció. Perquè això és una cosa que us sonarà molt estranya, però en el moment que el Pedrolo publicava, recordeu que Mecanoscrit és de l'any 74 i Pedrolo portava publicant des dels anys 40, si recordo bé. Doncs l'habitual era vendre no només la novel·la que publicaves, sinó a més tots els drets, d'acord? Aleshores, Pedrolo té una hereva, que és la seva filla única, la Delais de Pedrolo, però els drets de la majoria dels seus llibres els té Planeta. És a dir, els té Edicions 62, que és part de Planeta. Aleshores, la Delais em va recolzar en tot el moment, va ser molt entusiasta del volum trilingüe i tot això, però ella no podia simplement cedir-nos els drets a l'Eurocon. I va ser, jo diria que la part més complicada, el que jo recordo amb més tensió, no tant allò de dir la traducció en si, perquè per fer la traducció vaig estar molt recolzada. També per demanar per fer el volum trilingüe, però fixa't que t'ho estic explicant ara i estic pensant, no, jo estic pensant Planeta, va ser realment el complicat. Molt bé. I parla'ns una mica de la figura del traductor militant de Francesc Ardolino, que esmentes en el teu article. Què és el traductor militant i per què t'hi identifiques? Sí, el Francesc Ardolino és un traductor de l'italià al català i que jo sàpiga a l'inrevés també, molt culte, molt erudit i amb moltíssima experiència. I ell, resulta, aquesta expressió del traductor militant se la va inventar bastant per accident i ve d'un article que es va publicar al periòdico en relació a el que eren les traduccions de la... Ai, ara no recordo l'autora. Em perdonareu, però ara no la recordo. I el Francesc Ardolino deia que el problema no és només traduir, és a dir, quan tu t'ensopegues amb un autor que t'agrada molt, amb una altra llengua, el problema no és només traduir i dir, ui, com m'agradaria traduir aquest autor, sinó posar-te en marxa pel projecte sencer de trobar una editorial, fer la promoció, posar-te totalment al servei d'aquesta traducció. Aleshores, ell distingia entre el que és la persona que està, diguéssim, al seu despatx esperant que li vagin entrant traduccions que ha de fer i la persona que diu vull traduir aquesta obra i em poso amb totes les meves energies a vendre l'obra, publicitar-la i tot el que calgui. I es va inventar com així molt de passada, ho va dir en aquesta entrevista, després jo vaig estar parlant amb ell i ho va desenvolupar en un altre article acadèmic i tot això, però és una idea bastant nova, que ve d'ell i que jo estic escampant. Val. I
En el teu article també dius que si vendre una novetat en el mercat internacional és difícil, vendre una novel·la dels anys 70 en català és dificilíssim. Això me fa pensar en una entrevista que vaig llegir amb Cristina Macía, que has esmentat abans, traductora espanyola de Joc de Trons, on deia que molts llibres d'autors nacionals que aquí són bestsellers, en el món anglòfon no es tradueixen i si s'arriben a traduir no solen tenir gaire èxit, tot i que moltes vegades no tenen res a envejar a altres novel·les d'autors anglòfons que sí que reben una bona acollida. Sí. Com ha estat la recepció del manuscrit en els països de parla anglesa? I va costar molt trobar una editorial que ho volgués publicar? A veure, jo ja t'he dit que vaig tenir molta ajuda i molt recolzament, però clar, en el moment de dir, val, ara ja tinc el text, ara com el col·loco? Molt tontament jo vaig pensar, bueno, en el meu e-mail posa Universitat Autònoma de Barcelona, no soc qualsevol, si vaig a una editorial estrangera em faran cas. I vaig començar per Canongate. I Canongate és l'editorial escocesa que va publicar la traducció de la Cheryl Lee Morgan de La pell freda de l'Albert Sánchez Pinyol. I jo els vaig explicar en un e-mail que vaig fer tot el més elegant possible, ja que ja heu publicat aquesta novel·la que ha trencat tots els rècords de vendes en català i de la qual s'havia parlat tant, potser us agradarà publicar aquesta altra novel·la que, segons sempre s'ha dit, és el best-seller absolut de tots els llibres en català, o de tota la literatura catalana, com a mínim. I sí, em van contestar, però em van contestar com aquell que diu no m'interessa especialment el que estàs parlant i era una mica de seguirem la conversa, però la conversa no va seguir. Aleshores, l'altra editorial que jo tenia a la llista és una editorial independent que es diu Small Beer Press i que és una editorial americana i que em va semblar que aquesta podria funcionar. A veure, jo us haig de dir que jo no tinc ni idea d'editorials que publiquin ficció. Aleshores, el que vaig veure va ser això, aquest han publicat La pell freda, Small Beer Press està publicant autors de ciència-ficció i fantasia que no són els grans bestsellers, sinó que són gent d'un recorregut més petit. Vaig escriure, no em van fer absolutament cap mena de cas, i amb això Liam Watson, que és la parella de la Cristina Macía i era un dels coorganitzadors de l'Eurocon i és el que va estar ajudant-me moltíssim a posar en marxa el volum i tot això, em va dir, prova amb Wesleyan University Press, que són una editorial acadèmica, però sí que publiquen traduccions, i ells havien fet l'antologia de Cosmos Latinos de la Yolanda Molina Gavilán, en la que ella i l'altra persona, que ara no recordo, avui estic fatal amb els noms, doncs havien fet una selecció de relats castellans, en castellà de ciència-ficció, els havien traduït a l'anglès i és un llibre que s'ha quedat com un referent. Aleshores vaig tenir la grandíssima sort que la persona a la qual li vaig enviar la proposta, que era la Marla Subel, doncs li va agradar molt. Aquesta noia ara ja no està a Wesleyan University Press, però va dir, bueno, m'agrada això, ho posem en marxa i tirem endavant. Jo crec que va ser un cop de sort. Aleshores, clar, el problema és que jo no volia una editorial acadèmica, jo volia Canongate. Clar, una editorial acadèmica està molt bé per arribar als professors de literatura catalana que estan treballant en l'entorn anglòfon i jo crec que és aquí on Mecanoscrit s'ha donat a conèixer. Puc dir que s'ha donat a conèixer pel públic en anglès en general? No, de cap manera. Això que he fet de tot una mica, com a bona traductora militant. Una entrada a l'Encyclopedia of Science Fiction, vaig editar un volum monogràfic per la revista Alambique amb 6 o 7 articles, ja no recordo, sobre Mecanoscrit, que després vam traduir i vam fer un llibre en català. O sigui, he fet de tot. Ara, a veure, el que sí que m'encanta és que hi ha només un comentari a Amazon d'un lector, i jo no sé qui és aquest lector, però el que diu és com és possible que no sapigués que existeix aquesta novel·la. I jo és això el que volia aconseguir, el que passa és que m'agradaria que fossin 1.000 els que diuen això i no només un. O sigui que, a veure, una cosa és haver fet la traducció i altra és que la traducció tingui cap impacte. En l'últim declaració que em van enviar a l'editorial s'han venut unes 300 còpies, o sigui que això és el que hi ha. Després compto amb el pirateig i tot això, però bueno, de moment és això.
I abans de la teva traducció, el manuscrit havia estat traduït a 14 llengües, però no a l'anglès. I això me recorda també en el cas de Laura Gallego, que és una autora valenciana contemporània de literatura fantàstica, que també ha estat traduïda a molts idiomes, entre ells francès, italià, alemany, turc, rus, polonès, fins i tot coreà, però a l'anglès no. Per què creus que passa això? Mira, arrel del Festival 42 que abans t'he esmentat, vaig acabar sopant amb la Elia Barceló, que dius, la Elia Barceló, a veure, és una autora tot terreny, que com a autora de ciència-ficció i fantasia té una reputació impecable i tot això, i vaig estar repassant tot el seu web a veure què tenia. I tot això, la Elia té alguna així com 30 obres publicades i només té 2 traduccions en anglès. I a més amb unes editorials molt petites. I li vaig preguntar, i ella va dir que, bueno, que és que el mercat en llengua anglesa és un mercat dificilíssim. Estava llegint aquesta setmana, no sé si coneixes, un llibre molt interessant del Javier Calvo, que és traductor i escriptor, que es diu El fantasma en el texto, i parla del paper del traductor. I ell diu que al mercat anglosaxó el pes de les traduccions estrangeres són només el 5%. Val? O sigui, de totes les llengües que hi ha en el món, al mercat anglòfon només li interessa un 5% de la seva producció total. Clar, des d'aquest punt de vista, sí, la Elia Barceló té problemes per ser traduïda del castellà, ja imagina't el que és ser traduït del català. Val? I a mi això em fa molta ràbia i és una cosa que els dic molt als companys del circuit de ciència-ficció catalana, que és el que conec millor dins de la literatura catalana. Hi ha gent escrivint en català que ho fa molt millor que els corresponents en el mateix gènere escrivint en anglès. Val? No tenen absolutament cap oportunitat de ser traduïts. Val? Però aquí tenim el mal costum de la que algú en anglès fa una miqueta de soroll, apa, ja estem traduint-lo. I crec que és també bastant culpa nostra haver acostumat, i quan dic nostra vull dir del conjunt, lectors, editors i autors, si vols, haver acostumat al públic lector que el normal és la traducció de l'anglès i llegir sempre traduït. I això no és normal i va molt en contra nostra. Sí, totalment d'acord. I què n'opines de la idea tan extesa que un traductor només hauria de traduir a la seva llengua nadiua? De quina manera creus que la traducció inversa, en aquest cas feta per catalanoparlants, podria tal vegada contribuir a la internacionalització de la literatura catalana, com has fet tu, com a traductora militant? A veure, el primer és que això de que... A veure, aquí hi ha moltes coses a dir, val? Jo soc filòloga anglesa i porto moltíssims anys publicant en anglès, val? He fet articles, he fet llibres en anglès i escric un blog des de fa 12 anys en llengua anglesa. És a dir, jo no soc nativa, però soc el següent, en aquest sentit que funciono molt més en anglès que amb la meva pròpia llengua, escric molt poc en català i poc en castellà. Aleshores, per fer una traducció inversa, ho sento, però has de tenir aquest nivell. És que amb menys no surt. Jo ho vaig passar amb molts nervis i tot i així tenia recolzament de 3 o 4 parlants natius amb els que podia consultar i tot això. Una llengua petita, com és el català, no pot esperar que hi hagi algú estranger que aprengui català i que s'interessi per la literatura en català i que hi hagi la gran sort de aleshores et tradueixi tot això. La traducció inversa ara és anatema, però quan vaig estar llegint l'article que vaig preparar sobre la meva experiència de traduir, resulta que era una cosa molt comú en el passat i que és una cosa que hauria de ser totalment habitual, sobretot pels que parlem una llengua minoritària. No ens hauria de fer por de dir, bueno, és la manera de sortir. Una solució, perquè no faci tanta por, és fer les traduccions inverses en col·laboració. Per exemple, et dic un exemple de col·laboració que no és ben bé... És mig traducció inversa, però està molt bé. El William Morris, l'autor anglès de finals del segle XIX, es va enamorar de la literatura finlandesa i del Kalevala i tot això, i no parlava finlandès. Aleshores tenia un molt bon amic finlandès
i van fer les traduccions a l'anglès en col·laboració. És a dir, l'amic finlandès deia, doncs això, jo et faig un esborrany del que això seria aproximadament en anglès, i el William Morris feia la versió, diguéssim, neta i polida. I jo crec que aquesta podria ser una via. I a més, no només una via per llengües grans, com tradueixo del català a l'anglès, sinó per altres llengües petites, no? Jo què sé, com es tradueix entre holandès i català? Pues una manera seria la col·laboració i treure's el prejudici aquest de que no es pot fer traducció inversa. Es pot fer si estàs molt familiaritzat en la llengua i, evidentment, insisteixo, sempre que et llegeixin la traducció parlants natius que et diguin sí, això funciona o no funciona. Molt bé. I hi ha alguna anècdota que vulguis compartir d'algun repte concret que te trobessis mentre traduïes, algun repte lingüístic o traductològic? Bueno, a veure, potser es puc comentar 3 coses. 2 són del mecanoscrit i una altra és una altra cosa totalment diferent. Del mecanoscrit, en principi, no vaig tenir cap cabòria molt gran. A veure, hi havia 2 coses importants. Una, el Pedrolo fa frases llargues que en anglès no funcionen i sense cap mena de problema vaig estar posant punts i seguits allà on calia per fer una mica més àgil la lectura. Em feia moltíssima por que el diàleg no sonés natural. Això era una cosa que em feia molta por. Anècdotes. Liam Watson, que va ser el meu primer lector, em va dir, ara que ja s'ha acabat, allà on posa smile, vull que posis un sinònim diferent. Em va dir, només pots fer servir smile una vegada. La resta de vegades ha de ser grin, smirk, tot el que sigui, perquè deia, a veure, aquest verb en català, somriure, no va gaire més lluny, però en anglès és molt variat. I em va dir, així li dones varietat a la teva traducció. Vaig dir, vale. I l'altra cosa va ser quan estava fent el copy editing amb la meva correctora americana, en un moment donat, l'Alba i el Didac estan en un bosc i es parla d'un arbre, que sincerament no me'n recordo quin era l'arbre, però era un arbre molt comú en el Mediterrani. Aleshores jo vaig buscar com es deia, vaig posar el nom en anglès i la correctora em va dir que jo sonava molt estrany perquè d'aquest arbre no tenien Estats Units. I jo li vaig dir, ho sento moltíssim, és l'arbre que tenim aquí i es queda el nom així, encara que soni molt estrany. I l'altra anècdota que us volia explicar, encara que això no és de traducció inversa, però és de vegades com el cap et tornes boig. Estava traduint The Fall of the House of Usher, el conte de l'Edgar Allan Poe, la caiguda de la casa Usher. I quan arriba, la primera plana, arriba el caminant i es troba amb una planta que en anglès es diu sage. La maleïda planta té unes fulles molt esmolades i et pots arribar a punxar. Jo buscant el nom llatí, com es deia en català, en castellà que estava fent, vinc a donar-li voltes. I clar, sabent que existia la traducció del, ara no em surt, de l'autor de Rayuela, Auga, ajuda'm, del Cortázar. Jo sabent que hi havia la traducció i dient, la tinc aquí però no la miraré. I clar, jo dient, com haurà dit el Cortázar el maleït sage? Bueno, ho miro i resulta que Cortázar havia posat juncos. Però no eren juncos. No eren juncos. Un junco és una herba d'estany que adorna. I sage és una herba que talla i que augmenta l'atmosfera gòtica. I això em va ensenyar la lliçó que aquests traductors que tenen tant prestigi, com és el cas del Cortázar i el Poe, de vegades prenen solucions ràpides quan troben problemes difícils. Cosa que els que no estem en aquest nivell tan estratosfèric diem, no, ens hem d'esforçar molt més i donar la paraula exacta i tot això. I bé, ja per acabar, perquè em sembla que se mos acaba el temps, hi ha algun altre autor català o autora catalana que no s'hagi traduït i que creguis que valdria la pena donar a conèixer de ciència-ficció o... Bueno, és que jo crec que hi ha moltíssims. És que això és el que hi ha. A veure, una cosa molt important que m'agradaria dir és que jo vaig tenir el recolzament de l'Institut Ramon Llull per fer la traducció
vam demanar un ajut i l'Institut Ramon Llull té una base de dades fantàstica de tota la literatura catalana que s'ha traduït a altres llengües, que és on vaig poder comprovar que Mecanoscrit havia estat traduït a 14 llengües, i té també una llista de suggeriments per si hi ha cap editor estranger o cap traductor que està a la guaita i dient m'agradaria aquest projecte. I jo de manera molt agosarada li vaig proposar als companys del web, el Biblionauta, que està especialitzat en ciència-ficció, que hauríem de fer una mena de consell de lectors per aconsellar als editors què és el que ens agradaria veure traduït en català i per dir-li a l'Institut Ramon Llull això és el que hauríeu de promocionar perquè es tradueixi. A mi m'encanta un autor de ciència-ficció català que es diu Enric Erce, que fa cyberpunk, el bon home, que s'ha de ser molt agosarat per fer cyberpunk en català. I a mi em fa molta ràbia quan llegeixo l'Enric Erce, perquè penso que hi ha autors de ciència-ficció en anglès d'un nivell molt inferior que estan traduïts al català i a l'inrevés no. I quan dic això, segur que us vindran moltíssims exemples. És a dir, jo que sé, per dir alguna cosa, doncs dubto molt que el Jaume Cabré estigui traduït tot ell a l'anglès i de manera molt extensiva i tot això. L'Institut Ramon Llull no té un programa sistemàtic, és a dir, no hi ha cap organisme de la Generalitat ni de cap universitat que digui «Ei, ens hauríem d'assegurar que això està traduït». Aleshores, depèn tot de la iniciativa dels traductors militants i dels editors estrangers. I clar, així hi ha unes llacunes immenses, tant de la traducció al català com a l'inrevés. Molt bé. Moltes gràcies, Sara, per aquesta conversa tan interessant i tan entretinguda. Crec que ja és hora de passar al torn de preguntes. Com ho fem? Me les feu o me les feu vosaltres? Ara ja les vaig traslladant. Moltes gràcies a totes dues, ha estat molt interessant. Pregunten quines eines informàtiques i quins recursos lingüístics, diccionaris, corpus, etc., recomanaries o fas servir tu per les teves traduccions? A veure, el primer que vull aclarir és que jo no soc traductora, és a dir, jo he traduït 2 llibres, però sí que soc una gran autotraductora. És a dir, bàsicament quasi tot el que he publicat en anglès m'ho he autotraduït, jo he posat al dipòsit digital la documentació i la traducció del mecanoscrit la vaig fer partint de zero, és a dir, no vaig fer servir cap eina informàtica, sí que el Word Reference contínuament obert i el diccionari de l'IEC contínuament obert, però per les meves autotraduccions, que vaig començar, quan vaig començar a autotraduir el blog, ara farà 1 any i mig, faig servir el traductor de Word, que és una passada. És molt millor que el de Google, no haig de pagar un extra com el del DeepL i m'he adonat que, a més, jo crec que aprèn del que jo m'autotradueixo, perquè ara ja hi ha entrades de blog que pràcticament no les haig de corregir. Fa uns dies vaig fer l'experiment de fer-ho al revés, de fer l'entrada de blog en castellà i traduir-la a l'anglès, i funciona molt bé d'una banda a l'altra. Clar, parlar de la traducció automàtica és bastant anatema, però crec que és una eina que tenim i és una eina que, per lo que jo estic veient, et permet concentrar-te en la reescriptura. És a dir, la traducció és primer vaig a veure què és el que diu aquest text o com dir-ho jo mateixa en l'altre idioma i després és posar-se al damunt i dir, ara vaig a escriure realment com ha de ser la versió final. I si ens podem estalviar el que és la feina més dura i concentrar-nos en la feina més creativa, per què no? Havent dit això, evidentment, en segons quins textos extremadament literaris, la traducció automàtica ni tocar-la. És a dir, jo treballo, ja et dic, la prosa acadèmica és una cosa bastant estàndard, però no se m'ocorreria mai de la vida fer servir traducció automàtica per una cosa molt literària i molt sofisticada. També pregunten per l'edició trilingüe, per l'edició trilingüe. Quin és el públic? A veure, el llibre del mecanoscrit ja he comentat que va ser un regal per les persones que van venir a l'Eurocon.
Una mica la idea era els que venen de la resta d'Espanya tindran la versió en castellà que havia fet el Domingo Santos, que és un gran escriptor de ciència-ficció en castellà. Els fans de Catalunya tenen el manuscrit i els fans internacionals tenen la versió en anglesa, per si quan tornin, jo què sé, a Islàndia o a Austràlia, diuen, doncs mira, això m'ha agradat i ho podem moure. Evidentment, jo no soc partidària de fer edicions trilingües. Aquesta la va finançar l'Institut d'Estudis Ilerdencs com un regal que ens van fer a l'Eurocon i és una cosa molt estranya de fer, però sí, per exemple, l'altre dia estava molt empantanada amb una conversa amb uns companys sobre aquest tema i estaven dient que seria desitjable tenir edicions bilingües, evidentment, de tot el que és poesia, que és el gènere més complicat de traduir, i fins i tot estàvem parlant de tenir edicions, ja no sé si dir-li bilingües, per exemple, de, jo què sé, Tirant-lo blanc en la versió original i en una versió adaptada. O el Beowulf, que està escrit en anglès antic, i el Seamus Heaney el va traduir, no sé si traduir o adaptar en anglès modern. Aquest tipus de textos molt especials que la gent diu jo no puc llegir Tirant-lo blanc perquè és més impossible, aquest tipus sí potser seria interessant tenir una versió doble, tenint en compte que seria enorme, això ja ho penso ja. També volen saber com vas començar a traduir literatura i quins consells podries donar a algú que volgués entrar. A veure, jo com dic, això ho faig a més de la feina, jo soc professora a la universitat, amb la qual cosa això és un extra. I he fet 2 llibres, ja t'ho dic. El primer llibre és un llibre de relats gòtics adaptats al cinema, que jo mateixa vaig traduir al castellà i a més vaig comentar la pel·lícula. Això vaig veure una antologia en llengua anglesa que es diu No, but I saw the movie, que era això, i em va encantar, i vaig pensar, apa, jo vull fer això. I això va resultar, l'Antonio Ballesteros, que és un company de la UNED, portava una col·lecció dins d'una petita editorial madrilenya que es deia Jaguar. I ell va fer una petita col·lecció de literatura gòtica i em va dir, què em vols traduir sempre que estigui fora de copyright? I jo vaig dir, doncs mira, si et ve de gust això, i m'ho vaig passar pipa. Després vaig fer una edició ampliada, el volum aquest tenia 8 contes, després vaig afegir el de l'Edgar Allan Poe, es va publicar, l'editorial va fer fallida i ara el llibre està a internet. Però, en tot cas, una manera de començar és, evidentment, movent contactes i tenint un projecte i anant a una editorial i dir, escolta, crec que això podria funcionar. Després passen coses absurdes. Deixeu-me que us expliqui això perquè em té molt frustrada. El meu autor preferit de ciència-ficció era Liam Banks, que va morir fa uns anys. I Liam Banks té 9 novel·les que no han estat traduïdes al català. I té una novel·la curta d'unes 100 planes només. I jo vaig escriure als seus agents i els hi vaig dir, vull traduir gratis aquesta novel·la curta al català, la publiquem al Biblionauta i si a la gent li agrada ja teniu el mercat obert per traduir les 9 novel·les. I per sorpresa meva em van dir que no. Es veu que es van esverar perquè van dir aquesta loca qui és, que vol traduir una cosa gratis i no sabem qui és i no sé. Per sorpresa meva, al cap d'un temps em diuen que els agents de Liam Bank havien contactat amb una editorial a veure si els interessava fer la traducció de totes les obres al català, inclosa la novel·la curta per la qual jo havia ofert la traducció. Jo això ho vaig comentar amb les persones d'aquesta editorial i els hi vaig dir, no entenc res. I em van dir, és que probablement et van veure acadèmica i van dir aquesta no entén res del mercat editorial, d'on surt aquesta dona, i van preferir anar per canals, diguéssim, més convencionals. Si passen coses estranyes. De moment no s'ha traduït cap novel·la d'aquest bon home. I quines altres obres t'agradaria traduir a l'anglès? A l'anglès. A l'anglès, a mi de veritat que m'agradaria fer la bogeria de traduir una novel·la de l'Enric Erce. Però si ja traduir... Perquè, a veure, l'altra que m'encanta, que és la de la Carme Torres, que ja veieu que jo soc de ciència-ficció. La de la Carme Torres, que és La mutació sentimental, que és una meravella de novel·la, aquesta la va traduir la meva doctoranda, la Josie Swarbrick, a l'anglès, i la va publicar al MIT, i acompanyada d'uns materials sobre ètica i tot això.
Doncs no sé, jo crec que sempre és quan tu llegeixes una novel·la en català i dius, no saps el que s'està perdent la gent que no la pot llegir en una altra llengua. I no cal anar massa lluny. Per exemple, el Marc Pastor em deia que amb ell li han traduït totes les seves novel·les al castellà, però que la penúltima, Els àngels ens miren, no està traduïda al castellà perquè ell fa uns... Ell la situa en un temps post-independència i això no va agradar gaire i van pensar que això no vendria bé. A mi aquesta novel·la m'encantaria veure-la traduïda al castellà per començar i, evidentment, qualsevol del Marc Pastor traduïda a l'anglès perquè s'ho mereix totalment. Molt bé, doncs Auba, no sé si vols fer algun altre comentari, si algú altre s'anima a fer alguna última pregunta. No sé si hi ha més preguntes. Ja està. Per part meva, només tornar-li a agrair a na Sara que acceptés la nostra invitació i moltíssimes gràcies per passar aquesta estona amb nosaltres avui i fins la propera. A vosaltres per la invitació, m'ha agradat molt compartir aquesta estona i si teniu més preguntes o el que sigui, és molt fàcil de trobar-me al web i la meva adreça i us contestaré encantada de la vida dins de lo poc realment que sé sobre traduir. Doncs moltíssimes gràcies a totes dues i us emplacem a trobar-nos a la propera càpsula.